join in the fight that will give you the right to be free. Do you hear the people sing, singing the song of angry men? It is the music of the people who will not be saved again. When the beating of your heart echoes the beating of the drums, there is a life about to summer tomorrow. Amb aquesta frase, el pintor escrivia al seu germà, en relació a les famoses jornades revolucionàries de finals de juliol de 1830, per enderrocar el rei absolutista Carles X. Després de la lluita amb barricades als carrers, el monarca va haver d'abdicar i marxar a l'exili. El nou rei, Lluís Felip d'Orleans, el rei burgès, es va convertir en un rei ciutadà i, per tant, en representant d'una monarquia constitucional que va ampliar el dret a vot, triomfant la revolució liberal. És un oli sobre tela, on hi predomina el color sobre el dibuix. No hi predomina la línia. Destaquen les taques de colors. La llum és present amb dos focus determinats, un a la part superior esquerra, que cau en diagonal, i l'altre de la ciutat al fons. La composició segueix una clara estructura piramidal, que té el seu vèrtex en la mà que aixeca la bandera, i destaquen les dues diagonals que uneixen les figures principals. Al centre, la figura al·legòrica de la llibertat, amb el tors nu, el barret frigi i vestida amb parracs. A la seva dreta, el burgès, amb barret de copa i fusell. Un autorretrat del pintor? L'obrer o menestral, amb el sabre. Pagesos, soldats i el nen armat a la seva esquerra, amb dues pistoles i boina negra dels estudiants. Recorda el personatge Gavroche dels Miserables de Victor Hugo. És una obra molt temporal. Notre-Dame de París al fons, la bandera francesa, els personatges vestits segons el moment. La funció de l'obra fa una clara propaganda de les idees i de les lluites liberals burgeses del segle XIX a Europa. L'obra fou exposada l'any següent de la seva realització i comprada pel rei, i amagada durant un temps per considerar-se una obra perillosa. Aquesta obra està considerada una de les primeres grans composicions polítiques de la pintura moderna i una de les icones de l'estat francès. Aquí teniu uns deures a preparar a casa. En referència a la part formal, la compositiva, l'enfocament del tema històric, quina relació hi podeu fer amb aquestes obres d'art?